Anem a posar la tele una mica, que... Avui concretament, avui és dissabte i me'n vaig ara d'aquí una estoneta a Banyoles i a Besalú perquè tenim una sèrie d'actes de Convergència i de Convergència i Unió. Molts dissabtes a la tarda o dissabtes al matí toca fer aquestes coses, no? I aleshores, doncs, just abans de marxar, com que jo sóc un bon aficionat a l'esport des de fa molts i molts anys, doncs de tant en tant poso una mica la televisió. Avui he enganxat a la televisió les semifinals de tennis del trofeu aquest Màsters de Madrid. He vist una estoneta el partit del Federer i després avui mateix doncs s'estan fent els entrenaments del Gran Premi del Brasil i just aquí doncs hi ha l'emoció concentrada, no? Veure qui serà el campió del món de Fórmula 1. Tinc un fill meu que ho segueix amb una afició tremenda tot això, no? La Fórmula 1. Coneix fins als últims detalls de tot. Jo la veritat és que no ho segueixo tant fins a l'últim detall, però també m'agrada perquè sempre m'ha agradat els cotxes, a més. El meu fill se'n passa als entrenaments, s'aixeca a les 5 de la matinada quan els grans premis doncs, són concretament al sud-est asiàtic, quan són a la tarda també perquè es fan a Llatinoamèrica, etc. No? Vivim el tema del motor, vivim el tema de la Fórmula 1, també marginalment el tema de les motos, això amb no tanta intensitat, i sempre està bé, no només per l'esport, sinó en aquest cas també perquè tot l'àmbit del motor ha estat sempre una indústria molt tradicional de casa nostra, de Catalunya. No? Fins i tot una vegada em van mig engatussar amb córrer les 24 hores de Montmeló. Jo no havia corregut mai en un circuit, aquesta és una cursa de resistència però també al mateix temps de velocitat, i una gent de Catalunya que es dediquen a temes doncs, de mecànica i de tallers, etc., doncs em van dir, escolta'm, tu t'agradaria un dia venir amb nosaltres i ser un pilot de relleu dintre de les 24 hores de Montmeló? I jo, inconscient de mi, vaig dir que sí. I aleshores em va tocar córrer amb un circuit, cosa que jo no havia fet mai. Vaig córrer amb un Ibiza, d'aquests preparats, no? Amb les barres estabilitzadores, etc. Va ser una experiència impressionant, molts nervis, perquè una vegada estàs allà dintre de la pista doncs tot es veu diferent. Això passa com sempre en els esports, no? Quan veus jugar tenis en aquests et penses que tot això és molt fàcil, quan estàs a la pista és molt complicat. Amb el futbol passa el mateix, amb el bàsquet també, tot tipus d'esport, no? Amb el motor també, i recordo això molt bé perquè va ser una d'aquelles experiències que no s'oblida fàcilment.